Alerta! El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dijous 17 de maig de 2012 i a aquesta hora arrenca a la Com Ràdio el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres. Manu apaga el mòbil, sí o sí! Com hem dit al principi del programa, Bruce Springsteen li va arribar la inspiració per dedicar-se al món de la música després que va veure Elvis Presley. a Elvis Presley. Gràcies, Xema. Després de veure una actuació del rei del rock al programa de tele de Ed Sullivan. Pregunta per tu, que és musical, Fèlix. En Manu tocarà la sintonia d'un programa de tele. Sí. I tu m'has de dir com Sí. es deia el programa de tele. Sí! Hola, Florian, bona tarda. Hola. Què tal? Pero esto no iba hoy de Bruce Springsteen, tío. A que t'engego? Pero a ver, ¿qué apostamos? ¿Juego de la oca? ¿Esto qué es? A que A t'engego? cagar la vida. No. Adéu. Pregunta per tu, Tete, de vietnamita. ¡Hola de puta! Com es diu en vietnamita la frase "en Manu per ser feliç vol ser una estrella del rock"? T'ho dirà Manulinto. Opció A. Manu de Duoc Hang Puk Mong La Mong Nhau Chao Nha Rock. Opció B. Manu se da con Qua Rock Quan Ba Bain Mo. Opció C. Manu como Tao Ra Top de Rock. O opció D. Manu como Chang Kyong Dek de Hat Nyak Rock. Maria Josep, Bruce Springsteen és un gran compositor. Les lletres de les seves cançons es comparen amb el mateix Bob Dylan. Vico. Què? Saps què fa la impressora? No, perdona, que és un altre És un manuxist? manuxist. Vico. Què? Saps què fa la impressora del Bruce quan està funcionant? La impressora de què? De l'ordinador? Sí. No. La impressora de Bruce is printing. Bruce is printing. És boníssim! Maria Josep, què et sembla? Que en Manu hauria de deixar la música i dedicar-se a l'humor? No, que no. Farà una cançó Manu Guix, de la qual tu m'has de dir el títol i l'intèrpret. I és tan bonica. I és tan bonica, i és tan d'amor, i tan romàntica, que de seguida sabràs que som mecànics. Perdó. Tito. Què, quina és? Mujer contra mujer. No, tirori. Una altra. No? Mujer contra mujer. No, és una altra. Ah, és una altra. Sí. És una altra. Hawaii, Bombay, No hay marcha en Nueva York. Ah. Va, quina és? Porque una rosa es una rosa. No. Está Laila. Què dius, Maria Teresa? Ai, és que m'està obliant, Sí, molt, perquè tenim dit 15 i no és. Tu equipo sí que es flojo. Son flojos. ¿Hago ya la canción? Son flojos. Bueno, No el del teléfono. yo hablo con él. Mientras vosotros bailáis, Vale. yo hablo con él. ¡Vamos! Y mira, peluquitas. ¡Vamos! I el millor de tot és que Maite López està aquí ballant, per tant estic amb l'automàtic. David, ets aquí tu, oi? Àngels, Digues. tu com sabràs, per calcular la intensitat d'un terratrèmol, atent, Pere Vivers, acostumem a fer servir l'escala de Richter. Sí. Bueno, per la ràdio no ho heu notat, però hem viscut un terratrèmol aquí, eh? Els que hagueu mirat... A més, t'ha tocat una pregunta musical que estic segur que la saps, eh? Què? Sí, és fàcil. És fàcil, Jordi. Jen Blake? Anthony, Hola, què? Anthony Blake? No, Jen Blake. James Blake. No. Creu-me, Jordi, que tu no vols dir James Blunt. No vols dir això. Jen Blunt. Que no vols dir això. Vols dir una altra? Tu vols dir una altra. Que comença amb Jason. Jen Blunt. A veure, tu imagina que vas amb el cotxe, vale? Sí. I tens el seient del costat
a un tio que es diu Jason, vale? Jason, sí. I de cop i volta gires de cop i fas Jason Ross! Jason... Saps què vull dir? Jason Man? Com? Jason Ras. Què dius? Com? Jason Ras. Molt bé, vale. I el títol, Que bé. I el títol de la cançó? Baraka. Wo. Se. Wa. We. Algo així. A veure, Manu, acompanya'l una mica al piano. Tot i... Wa. Se. Wo. Se. Kadakulaki. Abo. Ne. Ai, John? I'm yours? I'm yours? De Jason Ras, dius? Sí. Escoltem! Que n'aprengui. Manu Guix, Estic nerviós. nerviós? Sí! Pues espera't, mira la tele, mira allà. Què? Quin susto! És que el Vico saps què passa? Que ha anat a pixar. El telèfon... No, em quedo aquí ja fins a final, eh? Ah, sí? Ah, vale. Aquí més tenim el telèfon. Robert. Robert! Com et truques, Robert? Des de Santa Coloma de Gramenet. Home, acabo de fer una cançó d'això, mira. A veure. Santa Coloma de Gramenet. Madre mía.